la poma, víctima del verí, de la moral y lodi, capa la diversidad. Va a descifrar enigma, no va a ser un héroe, no va a poder salvarse, et va a salvar a tú. Era una actriz d'èxit del Hollywood daurat, objecte del desig, casada amb l'enemic, precursora del wifi que dona connexió, però sols es recorda com una femme fatal. Es van amagar, però amb el temps són inesborrables. Són com les flors, voladors de ferro per a fugir dels taurons. La novia de la ciència, la seua religió, Ada Lovelace, mare de l'ordinador. Els van amagar, però amb el temps són inesborrables. Parlar amb milers de quilòmetres, trobar